たよいよい口の山の上に出てたあんまり煙突が高いので佐渡やお月さん明けまた角さんPues no es la torre, es una torre, es una torre, no yo. Es una torre, yo creo que es una torre, yo creo que como es de como una espulla, yo hago una torre bien. Espulla hasta dar de todo, y si vos pagas hasta dar de todo, tienes que pagar hasta dar de todo. A Japó, les illes son rocoses, y por eso hay 200 volcans. I el més important que es considera també el volcà sagrat és el Monte Fuji. De la bandera de Japó, que és tota blanca i té un cercle roig. I que un esport, Japó practiquen un esport que se llama Kung Fu. En Japó també hi ha moltes espècies rares i hi ha una barbaritat de flora i fauna. Que han vingut així al Japó a treballar, que no n'hi havia feina en Espanya, i que han vingut així a treballar. Jo i el meu amic Sergio. Hola! Bueno, si estem treballant al Japó, bueno, és molt bonic al Japó, però quan arribes a casa me tienen palillo. Ei, palillo, me tienen palillo així. Sushi, sushi, pues me tienen sushi. Es de vez que me tienen, también me tienen arroz, arroz no, arroz blanco, que me soy un gumpa. Hola, em dic Estrella, fa 5 anys que treballo en Japó i esta setmana m'acompanyen dos amics meus. Aquest és Pablo, el meu amic d'Espanya, i aquest és Cristian, el meu amic d'Espanya. I què conegueu del Japó? En Japó hi ha 173 aeroports. També hi ha 3.400 illes. També hi ha 192 volcans, 58 dels quals estan en activitat. I la majoria de les sèries de dibuixos animats venen del Japó, com Doraemon, Kuma Eleven, Oliver Benji, Hello Kitty... Moltes. Hola, sóc Pau. I esta és la meva dona, Anna. El van casar este hivern a Japó i se'n vam anar de viatge allí. En Japó hi ha una barbaritat d'habitants i també comprèn 3.400 illes. Com Hokkaido, Kishu, Okinawa... Una barbaritat, són molt precioses. En el restaurant estaven almenys mitja hora per fer cola per dinar. Però l'hotel era molt luxós. かわいいあの子が
casa de vos y casa de hoy.